Bueno, digues, com ha anat el partit? Quin valor destacaries d'aquest partit? Aviam, el que més t'ha agradat del partit, què destacaríeu? Com ha estat enfrontar-se a un rival tan complicat com aquest? Bueno, vosaltres dos, què destacaríeu del vostre equip? Una cosa, diguéssim, que us agrada, no? Dels vostres jugadors, jugadores. Bueno, i ja per acabar, la temporada esportiva, què pots destacar, com l'enfoqueu?